Benvolgut senyor bisbe, o bisbe Salvador, com sembla que li agrada més. Per a alguns, mossèn Salvador, pare Salvador o senyor rector. I és que la bona gent diuen senyor quan estimen la noblesa de l'ànima. Avui m'he colat a través de les xarxes socials per un motiu ben especial. Així és que, com vostè diu... No et posis nerviós. Tranquil, ya te diré. Resulta que me he enterado de que hoy es un día muy especial. Hoy cumple 75 años, justo el día de la misa crismal. Es como si la providencia quisiera subrayar de modo particular el carácter sacerdotal de toda su vida. Nació en un año santo, en tiempos del Papa Pío XII, y hoy celebra su cumpleaños en un año jubilar, en tiempos del Papa Francisco. Aunque, El tiempo pasa inexorable. como recuerda a veces, Nosotros vivimos en el tiempo. Hemos nacido en un momento determinado de la historia. Hemos sido llamados, y la llamada siempre va unida a una misión concreta. pues bien, este es su tiempo, esta es su llamada y esta es su misión. Miri, m'han dit que la seva diòcesi és molt estimat. Per comprovar-ho, esclar, podria... Trucar per telèfon. Però per no comprometre a ningú, he preferit resseguir les xarxes socials, on, per cert, surt moltes vegades. He pogut constatar aquesta estimació en els preveres, els diaques, els religiosos, els laics i, esclar, en els seus seminaristes, com no. Tot i que, com sovint recorda, L'Església és un misteri. Em resulta molt més fàcil entendre la Santíssima Trinitat que el misteri de l'Església. i és que Cada persona és un misteri. es nota, es palpa que... Sap de qui s'ha fiat. i que això el porta a fer del seu ministeri un servei, una entrega des de Crist i per Crist. Como recuerda Santa Teresa del Niño Jesús, a quien usted le tiene especial devoción y de quien recomienda encarecidamente su lectura, hoy, mañana y pasado mañana, el alma será feliz siempre en y con Cristo. El clero de esta entrañable diócesis dice que en usted ha encontrado una sincera paternidad, y es que la paz y lo esencial, bien guiados y con amor, no tienen precio. Aunque, Las cosas deben pensarse bien y no hay que precipitarse, ya me entendéis. no es inverosímil que en este día sus diocesanos estén contentos y agradecidos de tenerlo como padre y pastor. Quizás, con una inteligencia un punto irónica, pensará: Hombre, no os paséis, no hay para tanto. I és clar, a partir d'aquí no m'agrada improvisar, però m'ha tocat moltes vegades a la vida i hi estic acostumat. Amb el seu to reflexiu i pausat, nosaltres, des de les parròquies de la diòcesi, petites i grans, a l'oriental i a l'occidental, les comunitats religioses, les delegacions, els consells, els moviments, les fundacions i associacions, els grups en general i cada persona, O sigui, de fet, els qui, formem aquesta gran família que és l'Església i que caminem amb esperança. li diem de tot cor. Moltes felicitats!